Hem començat amb molt de vent a la regata. Amb el nostre rival per la Lliga, ells s'han quedat en un giro, no han fet bé la boia i llavors nosaltres hem pogut afluixar una miqueta a la semifinal pensant en la final i després a la final hem sortit forts i vent d'estrop ens ha aguantat el primer llarg i després ens hem anat allunyant mica en mica fins que hem pogut aconseguir la victòria. La primera regata, molt bones sensacions, tot i que hem anat una mica alts de ritme, ens hem trobat molt bé, la veritat, i hem tret un resultat molt bo, no? Tercers. Sí, a la segona regata ens ha costat una mica més, ens ha faltat ser una mica més d'energia i una mica més de força, però estem molt contents, creiem que som un equip molt nou, tenim mig equip que acaba de començar aquesta temporada i el nostre progrés ens agrada molt i estem molt motivats. Estem creixent i esperem que això sigui pujant, la veritat. Primer pòdium, no? Sí, primer pòdium de molts. De molts, sí. Les sensacions han sigut bones, tot i que ha sigut complicat perquè no teníem les nostres posicions i ens faltava part de l'equip i a part hi havia el vent que feia que hi hagués corrent al riu i també aquesta setmana passada no vam poder entrenar gaire ja que feia pluja i va haver molt vent a Cambrils. També moltes de nosaltres estem d'exàmens, no hem pogut estar a tope aquesta setmana amb els entrenos, però bueno. Bueno, una jornada ha sigut dureta, Badalona, vent d'estrop, Tarragona estan molt forts, al final hem pogut fer quarts, però bé, agafant sensacions i bueno, ens n'adonem que cada vegada el nivell està més bé. Hem quedat segon, ens hem classificat primer per la final A i després hem quedat segones, però estem prou satisfetes perquè, donat les circumstàncies de com està tot... Ens ho hem treballat, Sí. Costa perquè, venim de l'època Covid, baixes, però estem satisfetes dels resultats.